Un manifestant que ha perdut un ull coincideix en un sopar amb el policia antiavalots que li va fer perdre. Aquesta situació a priori dramàtica dona pas a una comèdia negra en tota regla. Hauries d'acompanyar-me un dia a la feina, m'hauries de capar-lo, m'hauries de monstre. Quin monstre? La massa, la gent cabrejada en massa davant teu. Són com un sol cos, com un monstre amb molts caps, molts ulls, moltes cames... És el rei Borni, que es representa al Barts fins al 12 de setembre. Marc Crehuet i el seu equip salten dels platós televisius de la sèrie Pop Ràpid a l'escenari del Paral·lel per convidar-nos a reflexionar. Penso que és una obra molt actual perquè sorgeixen tota una sèrie de preguntes sobre el moment de canvi que estem vivint i sobre la crisi. I tot això tractat en clau de comèdia, perquè penso que és un gènere que pot servir també per tractar qualsevol cosa, i comèdia negra, això sí, fem humor... respectant, diguéssim, les emocions dels personatges, però també els diferents punts de vista, no? T'inquieten els meus amics. Això no és veritat. Vale, vale. Digue'm una amiga meva que caigui bé. Tant és així que el públic també té un nou punt de vista, ja que l'espai escènic baixa la platea i s'elimina la quarta paret, de manera que l'espectador queda integrat en l'escenari. No, no muntem cap xou, eh? Quin xou, quin xou? És que jo... Recuperem aquesta intimitat que per nosaltres era tan important i fem que la gent, que tota aquesta obra passa dins d'una casa, se senti una miqueta com a casa, d'alguna manera. Després d'exhaurir les entrades a la Sala Fleischer de Barcelona i al Teatro Lara de Madrid, el rei Borni torna a la ciutat per arrencar-nos el riure i recordar-nos que en terra de cecs el Borni és el rei.